Pre-Benjamí campió. L'equip pre-Benjamí del Club Esportiu Porreig s'ha proclamat campió de la seva categoria. De fet, tota la temporada han anat al capdavant de la classificació i s'han proclamat campions matemàticament 3 jornades abans d'acabar la Lliga, la qual consta de 26 partits. A la jornada 24, quan es van proclamar campions, se'ls va fer un reconeixement al Camp d'Esports de Porreig. Va ser el passat diumenge 24, en què cada un dels nens va rebre una copa. L'equip està format per Biel Arpa Masplà, Jordi Zumajo Serra, Oriol Molís Martínez, Joan Roger Freixa, Yeray Pastrana Pérez, Jan Soler Bagués, Aran Anillo Fàbregas, Jan Pons Ascón, Aaron Rodríguez Carneros, Roger Montoro Simón i Adam Alam Faré. I els entrenadors són Biel Escudé Buixadera i Anna Macià Perarnau. Fins al moment present, l'equip només ha perdut un partit, cosa que els ha permès fer una temporada espectacular. El mateix entrenador, Biel Escudé, ens explica la clau de l'èxit. Doncs la clau de l'èxit crec que ha sigut bàsicament que hem entrenat uns nens amb una gran capacitat per l'aprenentatge i que alhora s'ho han passat molt bé, no? I la resta doncs ja surt sol, i això es pot veure en els resultats. El millor, crec que tant jo com la meva companya coincidim, han sigut veure'ls millorar cada dia més. Fins i tot amb alguns nens se'ls hi ha notat una gran evolució des del principi de temporada fins al final, i sobretot veure com tant nosaltres com els nens, com els pares, hem gaudit una gran temporada i els resultats ho demostren. I també, bueno, donar les gràcies al club, que aposta molt fort per la formació dels nens i les nenes, i això es veu perquè cada vegada hi ha més equips de futbol base.